El govern de les Illes Balears, amb l'aprovació de l'estudi informatiu, fixa de manera definitiva el recorregut d'aquesta nova infraestructura ferroviària i permet continuar avançant cap a la seva execució. Es tracta d'una de les fites més rellevants en el desenvolupament d'un projecte ferroviari i consolida una actuació estratègica per a la mobilitat de Mallorca. Des de 2007 no s'havia arribat tan lluny en la tramitació d'una nova línia ferroviària. La iniciativa preveu una inversió de 811 milions d'euros per impulsar una nova connexió ferroviària de 30 quilòmetres, gairebé 10 dels quals seran soterrats i construïts amb una tuneladora. A més, de la compra de 20 trens nous. Aquesta actuació unirà Palma i Llucmajor en aproximadament 30 minuts i permetrà arribar a l'aeroport de Sant Joan en només 12 minuts des de Palma. La previsió és que el tren sigui una realitat l'any 2032. El trajecte començarà a l'estació intermodal de Palma. Les novetats comencen a Son Costa Son Fortesa, una estació que funcionarà com a gran intercanviador ferroviari. Aquesta estació integrarà la nova línia amb la xarxa actual de tren i metro i altres projectes en tramitació, com el d'Alcúdia i Son Espases, convertint-se en el punt on confluiran totes les connexions. Des d'aquest intercanviador es podrà fer transbord a l'interior per dirigir-se cap a una nova estació situada al Conservatori Superior de Música o cap a Llucmajor. El traçat s'endinsarà després en els barris densament poblats de Palma, apropant el transport ferroviari a zones com Pere Garau, Son Canals, Son Godleu o la Soledat. El recorregut aturarà a l'Hospital Universitari Son Llàtzer i continuarà cap al Coll d'en Rabassa i l'aeroport de Son Sant Joan. El trajecte continuarà cap a la platja de Palma, passant pel polígon de Son Oms. Arribarà a S'Arenal. Continuarà cap al polígon de Son Noguera i finalitzarà a Llucmajor. La demanda prevista és de 8,5 milions de passatgers anuals. Un impuls important per al transport públic i per a la mobilitat de Mallorca. Una nova línia que reforça la xarxa ferroviària de Mallorca i amplia les connexions amb més territoris de l'illa, avançant cap a un sistema de mobilitat més eficient, sostenible i connectat. Mai hem estat tan a prop.